Gràcies per la invitació. En primer lloc, a ESPA, felicitats pels 20 anys, que segueixin molts més. Per aquí teniu aquesta llista que podeu llegir, en tot cas, com que teniu el Power, us el podeu després emportar, tant els temes de bibliografia com això, per exemple. Doncs per indicar la importància del tema de la salut, recentment, com ha dit l'Elisabet. Aquest és un estudi que es va fer fa uns anys i és molt interessant veure els 28 savis d'Estocolm. Es van dedicar a estudiar paràmetres a nivell global del planeta Terra de com ens estan afectant, molts temes. La zona verda seria l'àmbit on ens hauríem d'estar per precaució, per estar bé, i el vermell són les alarmes que s'estan disparant. Com veieu, l'alarma principal és la pèrdua de biodiversitat, és a dir, en aquests moments és l'afectació més important que pot tenir el planeta. Després vindrien els nitrats, que és conseqüència de l'agricultura industrial, tots els pesticides, etc. També química, com deia l'Elisabet, i el tercer és el canvi climàtic. En els altres estem bé i fixeu-vos, la data anècdota és que n'hi ha dos que estan en verd i que podria semblar que estem molt bé, i són els dos precisament relacionats amb la salut. Doncs bé, estan en verd no perquè estiguem bé, sinó perquè no hi ha dades. És a dir, no hi ha prou dades a nivell mundial de tots els països perquè es pugui fer una recopilació d'aquests temes, però sabem, com hem estat parlant, que estem bastant malament. I quan tradicionalment el tema de la salut havia correspost a tots els constructors d'edificis, és a dir, tota l'arquitectura tradicional es preocupaven molt. I jo recordo, per exemple, quan vaig acabar la carrera, a l'any 70, a la cèdula d'habitabilitat la donaven els metges. Va ser als anys 80, quan va ser director general d'habitatge, un economista, que va transformar i va passar dels metges a nosaltres, els arquitectes. I ara estem nosaltres garantint amb la cèdula d'habitabilitat que la gent no es posarà malalta i, com us acaba d'explicar l'Elisabet, la gent es posa malalta. Al segle XIX, per exemple, ara us parlo de Cerdà, Cerdà era fonamentalment un higienista, és a dir, un home preocupat per la salut de les persones, perquè què passava a la ciutat vella? L'alta densitat de gent, la manca de ventilació, la manca de sol, l'aigua bruta, etc., doncs feia malalties, malalties i epidèmies. I a la primera meitat del segle XIX, en aquestes tres epidèmies, que a la població de Barcelona hi ha milers i milers de morts. Llavors hi ha una gran discussió sobre li diuen això, aquests bitxitos o el que sigui, que avui sabem que són uns bacteris, els deia els miasmes. Hi ha un gran debat entre els científics sobre com es propaguen els miasmes. Abans l'Elisabet us parlava del tacte, de la inhalació o de la ingestió. Curiosament, Cerdà s'equivoca. El debat està entre els que diuen que es prolonga per l'aire i els que diuen que es prolonga per l'aigua. Doncs Cerdà s'equivoca i es posa a favor dels que diuen que és per l'aire. I per això fa aquestes grans ventilacions, que està molt bé, evidentment, però al final es descobreix que és per l'aigua. És a dir, és I ell fa tota la part de l'Eixample, uns prototipus d'habitatges, on té els patis interiors per augmentar la ventilació, però amb el tema del clavegueram, per exemple, encara les aigües negres les segueix portant a les fosses sèptiques. Això jo recordo a casa dels meus avis, i algun de vosaltres també haureu vist encara. Llavors arriba l'enginyer García Faria, que fa tota la xarxa de sanejament de la ciutat. Hi ha la idea aquesta, en el fons sempre estem parlant que hem perdut el contacte amb la natura. És a dir, hi ha una manera de fer les coses, hem anat concentrant a les ciutats i ens hem oblidat molt del verd. És a dir, el contacte reparador, no només del dormir que deia l'Elisabet, sinó el contacte amb el verd és bastant interessant. I aquí ve els estudis del Howard i els arquitectes tradicionalment aquí a casa nostra tenen molt interès també en el tema de la salut. Amb l'Elisabet muntem uns congressos d'arquitectura i salut i la gent es pensa que parlem d'hospitals. I ara aquí sí que us he posat unes diapositives d'hospitals, però aquests congressos no parlen d'hospitals, parlen de fer-ho bé. Però tot des del modernisme, el racionalisme, a l'arquitectura del principi de la democràcia hi ha molt bona arquitectura dedicada a hospitals. Però ara, estem... És cert que hem hagut de canviar l'ordre de les xerrades, però estem a l'edifici malalt, Llavors, ens està passant això. Això ho passo molt de pressa perquè ho va explicar l'Elisabet, i ens trobem aquesta situació. Com és que a l'escola no hi és l'assignatura? Ja ho ha dit ella. Hòstia, doncs perquè ens tapem, no volem saber, no volem reconèixer, no volem... És molt difícil, quina mandra...
Però bueno, anem una mica a fons. El barri Cocina, que ja el coneixem tots, els apartaments aquells que va fer la Pedrera, que als anys 80 es van enderrocar tots. Però bueno, deia això, no? Entrem una mica a fons a entendre per què passen les coses. Torno a dir, no? L'home des de bon principis i s'aixopluga a les coves, s'aixopluga amb els arbres, fa les seves cases amb les branques dels arbres. Hi ha una relació amb la natura molt intensa sempre perquè som natura, no estem a la natura, som natura nosaltres. I els prototips o les imatges més icòniques de les arquitectures tradicionals, vernàcules, han aprofitat molt bé tots els elements de la natura. Des dels tipis, jo a classe dic sempre que un Niu és l'edifici més sostenible que conec, perquè a 20 graus sota zero a fora es aconsegueixen estar a 20 graus sobre zero a dins i sense cap tecnologia, és a dir, fent-ho bé, és a dir, amb molta saviesa acumulada, és a dir, amb molt aprenentatge a través dels errors. És a dir, per exemple, no es pot fer en qualsevol gel, ha de ser un gel amb una densitat determinada, s'ha de fer que l'entrada sigui un nivell inferior al de l'estança interior, és a dir, hi ha molts elements, no? I l'arquitectura de les zones desèrtiques, que de dia fa molta calor i en canvi la nit baixa moltíssim la temperatura, tenen el treball de la inèrcia dels materials aquests, com la terra, no? Com aquesta saviesa, és que estem anant cap a una societat de robots, ara després ho parlaré d'això, però aquest aprofitar els elements naturals, és a dir, els 4 elements de la natura per treure-hi el màxim profit. Un dels exemples més interessants és el desert, és a dir, els oasis, la creació de l'oasi és saviesa. Suposo que ja el coneixeu, el Pietro Laureano, que és un geni, és l'arquitecte italià que va viure molts anys al desert d'Argèlia i té aquests llibres de l'Atlas de l'Agua, que és sensacional. I aquesta relació simbiosi natura-arquitectura ha sigut sempre, és a dir, la primera arquitectura imita la natura, des d'això, des de les columnes que són com arbres del bosc, fins a, torno a dir, el jardí com a imatge simbòlica, com a imatge idíl·lica del paradís, d'on era el paradís, i que mica en mica anem perdent aquest contacte, no? És a dir, es va perdent la relació amb la natura que al principi estava, és a dir, la ciutat quan neix, neix envoltada o ficada dins del verd, però amb les lluites, amb els augments de densitat, amb les demografies, etc., amb emmurallar les ciutats, es va creant aquest procés de densificació i d'àmbit poc soluble, és a dir, no només a l'interior de les cases, sinó a fora. Aquesta frase que la poso aquí és molt curiosa, que podria ser actual, la podríeu dir que això està passant ara, però fixeu-vos que és del segle XII. És a dir, ja en aquell moment ja hi havia problemes de salut ambiental. O al segle XVIII, aquests gravats del Hogarth. I, esclar, surt sempre la reacció amb aquests problemes, no? Llavors és molt interessant el pensament anarquista del segle XVIII, o el pensament ecologista, que hi ha 2 línies de pensament bastant interessants i molt separades i molt divergents una de l'altra. La línia que predica el tornar al bosc, la vida de l'anacoreta, gairebé diria, no? Com l'autor que fa del Walden, fins a aquesta altra, l'Elisée Reclus, aquest llibre ha sortit fa poc, l'ha fet el José Luis Ollón, els que sembla que dona classes al Vallès. I és molt interessant perquè aquest home defensa la ciutat. És a dir, a pesar de tots els problemes que té, realment la ciutat és generadora de coses interessants i creatives, però l'hem de fer d'una altra manera, és a dir, hem d'anar analitzant què ha passat. Això seria el bioclimatisme, que ja torna als anys 70, com ja s'ha dit diverses vegades aquí. Els grans mestres segueixen posant el verd, però és que el verd pot ser un greenwashing, que deia l'Elisabet. I abans dels 70 ja, l'any 52, fixeu-vos que hi ha aquest fenomen climàtic a Londres, que moren també, fins que no es mor la gent, en general no actuem, la societat, han de passar coses molt greus. Això, aquest moment, és quan es comencen a sortir les primeres normatives de protecció ambiental. 10 anys més tard, aquest llibre és una delícia, perquè a més està escrit és poesia pura. La Rachel Carson, que és una geògrafa greca-americana, comprova que al voltant de casa seva, que viu en una zona de pagès, diguéssim, els ocells, les plantes i els arbres se li estan morint. Torna a descobrir, es descobreix un algar en aquell moment que aquests productes químics, dels que parlava molt l'Elisabet, són els productors, els que fan, que per una banda maten plagues de l'agricultura, però per altra estan matant moltes altres coses. És a dir, aquest efecte secundari no buscat que passa moltes vegades. El DDT ja està prohibit, però queden moltes substàncies poc estudiades.
Al 72 surt aquest llibre famós, Els límits del creixement, que és un llibre que si llegiu us farà la impressió que està fet per Greenpeace, i no està fet per Greenpeace, està fet per Club de Roma i està pagat per Volkswagen. És a dir, aquella gent ja sabien que el model productiu econòmic que tenim és insostenible, és absolutament insostenible. El que passa és que aquesta gent donen dades i amb les dades s'equivoquen. Aleshores hi ha una campanya en contra, ja us la podeu imaginar, però després s'ha anat estudiant, han hagut revisions, hi ha una revisió del 2005, hi ha un estudi sobre el llibre del 2012 i sabem que teníem raó, l'únic que es van equivocar en algunes dades. És com una discussió que es va plantejar fa uns anys absurda de dir quan s'acabarà el petroli. És igual quan s'acabarà el petroli, és que no s'acabarà, a més a més. Però hi haurà un moment que l'escassesa el farà tan car que ens farà canviar molts sistemes de vida. En tema de contaminacions n'hi ha moltíssimes i el problema és que hi ha algunes que es veuen molt, com és l'smog, i amb aquestes fem coses, però n'hi ha altres que no es veuen tant. És a dir, la contaminació química ja ha sortit diverses vegades. El CO2 tampoc es veu ni fluora, com deia Elisabet abans, i necessitem un nou higienisme. La higiene que va fer Cerdà responia a uns problemes, ara tenim uns problemes nous en els que estem donant poques respostes. I a més molt tardanes amb el tema del canvi climàtic. Fixeu-vos, és el segle XIX que es descobreix el canvi climàtic i el descobreix aquest senyor suec que està contentíssim perquè sap que no farà tant de fred al seu país. Però bueno, ja sabem què ens està passant aquí, no? I és interessant que hi ha països que prenen precaucions amb molt de temps. Per exemple, Àustria, que és un país més fred que aquí, no tenen tèrmics a la fusta. Ara ja estan estudiant què han de fer perquè saben que d'aquí uns anys els hi farà prou calor perquè tinguin tèrmics. I aquí no ens estem avançant gaire amb el tema de la calor. La tendència seria aquesta, construint a nivell d'edificis, estem fent això, és a dir, no estem aprofitant torno a la natura una vegada més, no estem aprofitant ni l'aire, ni l'aigua, ni la terra de la manera que hauríem i podríem fer-la, que després són gratis. Aquí és un gràfic molt interessant, que quan el Diego tu has passat una cosa semblant, veig que tens dades encara més potents pel tema de l'energia incorporada, de l'energia grisa, de la body energy. Tu has passat un 49 i jo les dades que tenia eren d'un 30 i poc. En qualsevol cas és igual, està molt bé. M'estimo més seguir amb la teva línia, del gairebé 50%, perquè és importantíssim això. Una gràfica que tu has passat, una mica ampliada, però aquí s'ha de fer una observació molt important. És a dir, això és per unitat de pes. És a dir, per produir un quilo surt com te surten a tu a l'alumini, que és realment el material que necessites més energia, també és el que es necessita més aigua per produir-lo, per exemple, però aquí hi ha una errada que es podria interpretar si ho féssim literalment. Fixeu-vos el formigó, que surt molt petitet a la columna aquí. Però esclar, quan feu uns emiraments d'un edifici, amb 5-10 quilos d'alumini tu pots fer una finestra. Amb 5-10 quilos de formigó no fas res. És a dir, els emiraments del formigó el comptem per tones. És a dir, la columna del formigó l'hauríem de multiplicar per 1000. És a dir, el gran agent contaminant de la construcció avui dia és el formigó armat. És a dir, el 8% de les emissions de CO2 que s'emeten al planeta estan produïts per les fàbriques de ciment i les fàbriques de ferro. Aquí teniu una gràfica molt més indicativa, una gràfica funcional. Fixeu-vos que les línies blaves són l'acer i les línies verdes són el ciment. Fixeu-vos l'impacte d'un edifici. I aquí està desglosat per les fases de construcció, que si fonaments, que si tancaments, que si estructura, etc. Aquest estudi de l'ITAC és molt interessant, el podeu trobar per internet. I llavors per què ho estem fent tan malament? Si sabem tantes coses que passen, doncs això és invisible, no es veu, queda lluny, afecta els altres, no t'ho penses, l'efecte moltes vegades no és immediat, i en el cas dels cotxes, per exemple, és claríssim. Les campanyes que es fan per evitar accidents de cotxe són brutals per la televisió, no? Doncs es moren, no sé si 3 vegades més gent de contaminació produïda pels cotxes que no per accident de cotxe. I en canvi per això altre, quan es posa un límit de velocitat de 80 km/h, salten els del RAC i fotent un escàndol a tots els diaris. I després, esclar, està el tema dels interessos. El tema dels interessos és potentíssim, potentíssim. Seguim dient això, no ens podem quedar ni paralitzats ni obsessionar-nos tampoc allò que ens morirem de càncer perquè no sé què ens està passant. Perquè hi ha solucions. És a dir, hi ha solucions. És a dir,
l'Smog de Londres, per exemple, recordeu la diapositiva de l'any 52, el que els hi passa, que ha millorat moltíssim. A Nova Delhi, per exemple, també vam fer una campanya contra el transport públic, ha millorat moltíssim. Aquí a casa nostra, vosaltres no, però jo recordo el Besòs quan era una pura claveguera, és a dir, de l'aigua sortia allò amb bombolles de contaminants químics. I a nivell de construcció hem de fer això, és a dir, això lliguem llavors amb el que s'anomena, i avui també està bastant de moda, l'economia circular, és a dir, fer que aquests recursos que ens dona la natura, que us deia abans que no aprofitem, l'aigua de pluja o les ventilacions de l'aire o els materials orgànics, naturals, o el sol per fer energia i per fer llum, però els aprofitem. Què fa la natura? A la natura no hi ha residus, no hi ha escombraries, les escombraries les hem tirat nosaltres. I el que fa és que el residu d'un cicle es converteix en el recurs d'un altre cicle. La fulla aracna del bosc serà petroli, però d'aquí 3 milions d'anys. Aquesta importància de la salut, i això se m'ha desequilibrat. Alguns indicadors de centres escolars, en aquest cas a Anglaterra. Si fem la suma dels indicadors que tenen a veure amb la salut, és molt important. Fixeu, són 24 punts. O aquest altre també és un terç dels punts per aquesta via verda. En canvi aquí els seguim. I ara faig un salt en el temps, em torno a anar enrere, a fa 22 segles. Això és d'un llibre que us poso al final, que és molt interessant, que és d'un físic americà que es diu Arthur Zajong, i que a més de físic és el director d'una de les fundacions del Dalai Lama. És a dir, té aquesta visió del món oriental i occidental, que és molt interessant aquest contrast. Doncs allà surt un gràfic, no, allà surt un altre gràfic que ve després. Això és d'un altre llibre, és un llibre dels Sutres de Patanjali, que és un dels homes més o menys creadors amb la seva família del ioga. I fixeu-vos que, així com la nostra cultura tenim els 4 elements de la natura, a la cultura índia n'hi ha 5. Hi ha aquest que és l'èter, que és l'afegit. A la cultura nostra també ha existit sempre l'èter, sempre se n'ha parlat. Els grecs en parlaven, alguns dels savis grecs era per on t'arribava la llum, després van dir no, però si tanques la llum si tanques els ulls no t'arriba la llum, per tant té que veure amb els ulls, no té que veure amb l'èter. En fi, hi ha moltes discussions molt interessants, però fixeu-vos aquesta escalada, que la podeu discutir en algun tema, és igual, però que els elements o els sentits del cos ens donen més o menys informació. I fixeu-vos que estareu d'acord tots en que l'arquitectura i la cultura en general nostra és visual, és a dir, tot ens entra pels ulls, tot ens entra per la vista. I en canvi el tacte i el so hem perdut. Jo ara us faig així i recordo quan donava classes al Josep Maria Sostres a l'Escola d'Arquitectura de Diagonal, que ho feia això, i ell ens explicava pintura, i ens explicava art, i ens explicava, era la cintura d'història de l'art, evidentment. Però aquesta sensació de percebre la qualitat dels espais, que no ha de ser només visual, que ja està bé, sinó que ha de ser molt més. És a dir, el cos, estem perdent la capacitat del cos de saber si se sent bé o malament en un espai. I després el cos al final es posa malalt. Però hi ha percepcions subtils que són interessants de cultivar. Això els 4 que us dic aquí, el 5 de la xinesa i els 5 sentits, no? Però amb això que us dic de la vista, fixeu-vos que la vista ens enganya. Això vosaltres ho coneixeu molt bé, les escales d'Eixa, no? Es pot enganyar fàcilment. I ja no parlem d'això, no? I quan aneu a comprar al mercat o a la pagesa, en general la gent compra les que tenen molta química i les que són més boniques, no? I en canvi les ecològiques acostumen a ser així més grolleres o més lletges. Aquest està en aquest llibre que us he dit, del Sejong, és molt interessant. La simbologia amb la representació de la realitat. Tots coneixem la història de la nostra cultura, és a dir, la imagineria religiosa que exalta la figura de la persona o del Jesucrist enfront del que és la ciutat, la desproporció que fan totes les simbologies sempre existeixen i està molt bé. Però fixeu-vos la de la dreta. La de la dreta és una enquesta que es va fer uns nanos de l'Àfrica, nens, que se'ls preguntava com es veu un elefant des del cel. I és clar, aquests nens no havien volat mai. I què penseu que van triar tots els nens? Doncs la imatge de l'esquerra, és a dir, la de les potes així, perquè et dona informació, molta més informació de només un elefant que la de la dreta. La de la dreta, els que hem anat amb avió o els que... Bueno, nosaltres ho sabem, però normalment no ho saps, no? Llavors, per això, aquesta importància del simbolisme.
I aquesta ignorància del simbolisme i de la percepció tàctil l'hem anat perdent a la història. I l'hem anat perdent moltes vegades, anava a dir per culpa, no es tracta de fer culpes, però quan hem avançat en una línia ens hem deixat pel camí altres sabieses. I això és el que passa amb la modernitat. No? És a dir, des del Newton i el Galileu, que fan descobriments sensacionals i fantàstics, però van fent un procés cap a perdre saviesa. Torno a la imatge d'aquest llibre del Sejong. A mi, quan vaig veure aquesta imatge, em va impressionar moltíssim. És això de la fragmentació. Fixeu-vos la imatge voluptuosa de la senyora a l'esquerra, el dibuixant i el paper mil·limetrat que estem fent servir nosaltres. Què fa aquest paper mil·limetrat? Que tu vegis la realitat fragmentada en trossets petits, en realitat com fa quan mires pel microscopi, que està molt bé, torno a dir, però perds la visió global. És a dir, perds el sentit general del que està passant a darrere de la quadrícula. Aleshores, ja dic, no és que estigui malament una cosa, és que a vegades agafem una de les dues i ens oblidem de l'altra. La velocitat, altre tema que ens ha fet perdre aquest contacte amb la realitat, amb la natura i amb el temps, amb la lentitud del temps. És a dir, moltes coses, si no tens temps per reflexionar, ja és que te converteixes en una altra cosa, no? El consumisme no cal que us ho expliqui. I aquest l'he afegit, fins ara no el posava aquesta a les diapos, però em sembla que és interessant aquesta. És a dir, hem acceptat com a societat en general que l'habitatge s'ha convertit en un bé, no un bé d'ús, sinó un bé d'intercanvi, és a dir, un negoci sense fer res. És a dir, jo compro el pis perquè d'aquí 4 anys el podré vendre al doble. És a dir, l'am de la bombolla immobiliària, que ja sabem on ens va portar, s'està tornant a repetir, però és que està passant exactament igual. Els diaris tornen a posar, ui, mira, aquest pis que valia tant se l'ha venut per no sé quantos, i tornem a fer el mateix. I llavors crec que estem anant a això. No sé si recordeu aquesta exposició que es va fer fa 3 o 4 anys del Centre de Cultura Contemporània, jo la comparo amb la imatge del Frankenstein. El Frankenstein feia por, feia basarda, fugies, però és que aquesta és molt atractiva. I aquesta és la robotització, és a dir, anem cap a l'homo robòticus. Per una banda, els robots els estan fent amb emocions, no sé si ho heu llegit. Al Japó hi ha un senyor que ha fet una robota i s'ha casat amb ella. I a l'Aràbia Saudita, no sé quin país del Golf han admès la ciutadania d'un robot. Bé, és que això és, i torno a dir, serveix per moltes coses molt interessants, no? Però aquest rentat de servei que ens estan fent per convertir en certs acrítics, i ho dic aquí que sé que nosaltres sí que som crítics, no? Però en general la idea és cap a això. Llavors no ens adonem del que ens afecta a la salut. És a dir, no som conscients de la nostra pròpia salut, ho deixem en mans del metge. És a dir, torno a dir, la fragmentació, que també està molt bé, perquè no podem saber el que sap el metge, però sí que hauríem de sentir alguna cosa, no? És a dir, que fos una queixa al cos. Reprenc el fil de quan la vista no es fa servir. Això és de l'Espai Txemen, alguns el coneixereu, uns tallers que es feien a veure quin tacte tenen els materials quan no tens... quan no els veus. I us asseguro que els nanos s'ho passaven bomba. I a més aprens això, aquesta receptivitat tàctil de les coses, o com abraçar els arbres o com tocar els arbres. No sentir el soroll que tenim, és a dir, tenim tant soroll. I aquí ve el son dels èters, aquella cinquena capacitat de percebre la realitat tan subtil, és la realitat subtil, és la que no veiem precisament, que podríem dir que és, jo què sé, des de la inspiració de les muses fins a la canalització dels místics, fins a la telepatia, fins als somnis, fins a el que vulgueu. És a dir, les fonts de coneixement, com no científiques, per ara, no científiques per ara. És a dir, que sempre l'interès de la ciència està en la frontera, el que encara no sap. Això és una escala d'un francès que es va fer, que hi ha persones que l'utilitzen per determinar mitjançant el pèndol el grau de confort o disconfort d'un espai. Sobre això hi ha discussions, hi ha gent que ho admet, hi ha gent que no ho admet, però són línies de connexió que jo crec que són bastant interessants. Un experiment, per exemple, amb les pintures que sortia abans, amb un recipient amb el que has plantat les plantes que estigui tractat amb pintures biològiques o amb pintures químiques.
Les plantes, mireu com ho noten, no? I si les plantes ho noten, com no ho notarem nosaltres? I per això anem cap al que diem la bioconstrucció, no? Ja ho ha introduït l'Elisabet també, és a dir, com fer instal·lacions saludables, i no només saludables sinó confortables. O sigui, una primera pinzellada, passo pinzellades molt ràpides, no? Entre la climatització que tenim aquí, que tenim normalment a tot arreu, o la climatització per radiació. És a dir, aquesta és per convecció, calenta l'aire, i la radiació que fa ens calenta la matèria, i calenta la matèria més densa, que és el que fa el sol calenta per radiació. I quina és la nostra matèria més densa? Els ossos. I per tant, quan estem al sol i sortim cap a la frescor, durant un temps encara mantenim la sensació de confort, de calidesa, no? En canvi, aquests aires acondicionats, a part de que, si miréssiu els conductes per aquí dins, tu explicaves allò dels fongs, dels filtres, per això, perdó, però és que també hi ha temes d'ionització de l'aire, hi ha moltes coses, no? En canvi, aquesta radiació és molt més saludable i és molt més confortable. I no només per terra, sinó per les parets. És a dir, perquè sabeu que la temperatura que rep el cos és un promig entre la temperatura de l'aire i la temperatura de les parets. És a dir, per això ens trobem més bé en general en cases de materials càlids, de materials de fusta, de materials de terra. La pedra és més freda i el color específic és més fred el de la terra. Aquí llavors ve una discussió amb això dels materials tradicionals que també convé evitar sobre allò de tradició i modernitat. És a dir, no associar, nosaltres a l'Espai Xema ens hi trobem, o l'associació VAM, que molta gent es pensa que aquesta arquitectura de terra o de palla és de pagesos, de pobres, de tercer món i de hippies. I nosaltres estem dient, no, escolteu, això és de qualitat. És a dir, en aquests moments, jo sé que a Colòmbia, per exemple, la gent rica es fa les cases de terra, perquè dona més confort, no? Perquè té aquestes qualitats, aquestes prestacions de sentir-te bé del cos, no? La imatge de la dreta, per exemple, és una església a Berlín, l'església de la Reconciliació, que està feta de terra. L'associació aquesta nostra, el BAM, vam fer un premi, vam fer una edició el 2012 i n'hem fet una altra el 2017. Aquest edifici és un edifici fet en terra, és una piscina feta a Toro. També us explicaré una cosa, una anècdota. Són uns arquitectes molt bons, però no se'n refiaven d'això. I aleshores què van fer? No van fer servir la terra de manera estructural i li van posar una estructura de ferro amagada per dins. Què ha passat? Que s'ha escaldat tota la terra. Perquè el coeficient de dilatació és diferent, el ferro s'ha anat calentant i s'ha escaldat tot. Cal apreciar la bona voluntat de fer així, però se n'ha de saber una mica. És dir, l'autoconstrucció està molt bé, però n'has de saber, no? Això és una casa mig fet de la Sandra Bestrate, la cara de la presidenta de la demarcació de Barcelona. Llavors, l'Elisabet us parlava de la humitat, que convé entre el 40 i el 60%. Doncs amb una paret d'argila, és a dir, amb 2 centímetres d'argila, l'argila és un material superhigroscòpic, molt més que el guix, i ella mateixa regula la humitat a dins d'aquest àmbit. És a dir, amb un material podem aconseguir una qualitat de confort de l'espai interior fantàstica i amb altres virtuts, és a dir, que no hi ha tant de pols, no hi ha tants bitxos, absorbeix també molts components tòxics, però sobretot que regula la humitat amb aquests nivells. Es pot utilitzar per fer murs radiants, que és ideal, que ara ja hi ha cases que ho fan, això d'aquí, murs radiants amb aigua, no amb electricitat. I jo vaig fer un petit exemple, però aquí vaig fer una pifiada, perquè no sabia prou encara quan ho vaig fer això és la Fàbrica del Sol, i les parets de la sala d'actes les vaig voler revestir d'argila, i estan revestides d'argila. El que passa és que aquests 2 centímetres que us dic es pot fer de diverses maneres. Es pot fer amb pasta o es pot fer amb prefabricats. Hi ha uns panells prefabricats que jo llavors no coneixia que existissin, per exemple. I al final el que vam fer aquí és una capa molt fineta, d'uns pocs mil·límetres. Però al ser una sala d'actes no té aquesta capacitat de regulació tan gran, però hem fet la regulació aquesta d'una altra manera, que és en plantes. Això és l'espai interior, hi ha un pati interior en l'edifici aquest, d'uns 30 metres quadrats, està completament tancat, es pot obrir, està tancat, però es pot tancar completament. I aleshores es va fer un experiment aquí, que és mesurar la capacitat d'absorció de CO2 per part de les plantes.
Primer es van tancar 15 persones durant 3 hores i es va mesurar el CO2 i va sortir la gràfica de dalt. És a dir, el CO2 a l'atmosfera normalment hi ha uns 400 parts per milió, va passar de 400 a 1.800. Llavors va sortir aquella gent, es va plantar plantes ben triades, és a dir, no qualsevol planta val, això ho va fer Vivers del Ter, que és una empresa de Bescanó que en saben moltíssim. Es van tornar a ficar aquestes persones i fixeu-vos que va passar de 400 a 800. És a dir, les plantes es van menjar 1.000 parts de CO2. Aquests són les plaques que us explicava, de prefabricats d'argila. Hi ha prefabricats de palla, és a dir, aquesta idea que us deia d'això que es té visió de tercer món o de pagès, no? Pues la indústria ha entrat amb aquests materials. Jo fins ara no us les porto, però he vist per internet murs prefabricats de terra, de gruix de 40 o 50 centímetres, que surten com xurros i els van tallant i es va transportant. Torno a insistir, no fem aquesta dualitat, és a dir, és important la tradició i és important la modernitat, agafem de cadascuna el que ens convé més. És a dir, això és el poble de Ait Behadou, al Marroc, que és molt trist perquè això està fet des de l'altra banda de la carretera i a l'altra banda de la carretera que està creixent el poble doncs estan fent cases amb blocs de formigó, cobertes de platja d'uralita metàl·lica, en fi, aquestes coses que pobra gent dius. I l'altre és el que durant uns anys va ser l'edifici més alt fet amb fusta, amb CLT, ara ja no és, aquest de Londres té 9 plantes, sé que a Vancouver n'hi ha un de 12, a París s'està fent un, no sé si de 20, que aquí us explico una anècdota. Jo dono classes en una universitat privada i el que es deia dels lobbies, és a dir, el lobby del ciment i el lobby del formigó m'està pressionant, perquè estic parlant molt bé de la fusta i estic parlant molt malament del formigó armat. I els seus arguments, un dia vam fer una xerrada amb un cafè amb la persona aquesta, i esclar, és que jo em vaig quedar impressionat de la feblesa dels arguments que fa servir el lobby del formigó per convèncer que la fusta no és tan bona. Te diuen dues coses. Primera, això, que no es poden fer torres, no es poden fer edificis amb alçada. Tu dius, mentida, es poden fer edificis amb alçada. I segona, i per què hem de fer edificis amb tanta alçada? Són necessaris? És a dir, un gratacels és l'edifici més insostenible que hi ha. Només per pujar i baixar, ja no dic les persones i els ascensors, sinó l'aigua, és brutal. Aleshores, primera crítica, no s'han de fer gratacels, no cal fer gratacels, potser cal fer-los a Hong Kong o a Singapur, però ja teniu el Kenyang, que és el que va començar a parlar de les Torres Verdes, que en allà potser sí que té sentit, però ell mateix, quan ha estat aquí, hem estat amb taula rodona, te reconeix que aquí no, és a dir, aquí no gratacels. I el segon argument que et fan servir és que no hi ha prou fusta en el món per fer totes les cases de fusta. Llavors dius, mentida podrida també. És a dir, només a Finlàndia hi ha fusta per fer totes les cases d'Europa. I segona, amb la línia que heu estat parlant, el Diego i l'Elisabet, hem de rehabilitar fonamentalment. És a dir, construir obra nova tampoc n'hem de fer tanta, evidentment que n'hem de fer quan cal. I tercera, és que la població demogràfica d'Europa està baixant. Espanya està baixant la població, és a dir, per tant, si la població baixa, encara creixerà molt a Àfrica, pobra gent, que són el continent abandonat. I d'altra banda, Àfrica, si mireu estadístiques de felicitat, és el continent més feliç del món. Vull dir que s'ha de tenir en compte tot això. Aquest és l'edifici de Londres, per dins. I aquí una anècdota molt maca, no sé si el coneixeu, el Caminada. Busqueu el John Caminada, és un arquitecte suís, com a exemple de, jo diria aquí, de transformació personal, o de canvi personal per... Aquest senyor és d'un poblet que es diu Brin, que està a la zona dels Grisons, on es parla el reto-romanche, que és una llengua llatina que només parlen 300.000 persones, i aquest home se va anar a estudiar a Zurich. I quan va acabar la carrera va dir, bueno, i ara què faig? Me'n torno al poble, intento salvar-lo, perquè s'estava despoblant, o me'n vaig a Zurich i em quedo treballant a Zurich, jo sé que a Zurich tindré feina i estaré més bé, no? Doncs el tio decideix anar-se'n al poble i intentar fer alguna cosa pel poble. Llavors, durant un any, munta un equip de treball, això m'ho va explicar el Coque Claret, no sé si algú del Vallès aquí. No, bueno. Doncs el Coque, som molt amics, a més el Coque hi va cada any, i aquest equip de 3 persones, ell, un enginyer i un economista, em sembla, estan estudiant aviam què fer per salvar el poble. Llavors fan la bona pregunta, la pregunta correcta, perquè les respostes són importantíssimes, però a vegades ens plantegem preguntes equivocadament. Llavors, en comptes de dir, ui, què farem, què volem fer, que no sé què, diuen, no, en què apuntem, quins recursos tenim? Els recursos que tenim, aviam com optimitzem el que podem fer. I llavors allà tenen boscos,
és una zona de fusta d'aquestes de Suïssa tan maques. Diu, ara el primer que farem és un projecte d'una serreria. Llavors fan el projecte de la serreria. Després diuen, perquè el poble no es desfaci, el que hem de fer és que la mainada estigui bé, és a dir, que els estudiants estiguin molt bé. Ells ja tenien una escola molt petiteta, però llavors li fan la sala polivalent. La sala que serveix per la festa major del poble, pels estudiants, per les famílies, i serveix per tothom, no? Però mireu quin edifici, no? És a dir, té un calculista d'estructura sensacional, la caminada, quina finesa, no? I després el més maco, el més emocionant, és la Casa dels Morts. És a dir, hi ha una tradició pagès, com a Suïssa, com a tot arreu, de que quan algú es moria se'l vetllava durant 3 dies, perquè tenia família molt lluny, els sistemes de transport no eren els que hi ha ara, i aleshores la gent trigava potser un dia per arribar fins a casa de la tieta o de l'avi, i llavors els tenien a casa. Ara, què passa? Esclar que això no és higiènic. Estem parlant tota l'estona d'higiene i és veritat que això no és higiènic. Llavors la normativa prohibeix tenir els morts 3 dies a casa. Llavors què fa el joc caminant? La Casa dels Morts. Llavors fa una casa de fusta també, amb planta i pis, petitet, és un edifici petitet. Mira, aquest és el copi. Amb una planta hi ha la sala de vetlla i a l'altra hi ha el menjador, perquè esclar, es convidava a fer uns tiberis de la gent que venia de fora. Llavors, aquestes 2 sales, amb un edifici que per fora el pinta només amb caseïna de vaca o alguna cosa així, ens el cantó de l'església. Un altre edifici en temes de fusta, això és de l'Oriol Rosselló, està a Girona. Coneixeu aquest restaurant dels germans Roca, que uns anys va ser el millor del món. Doncs, bueno, en l'espai exterior ha fet el Mas Marró. Penso que és molt interessant explotar i fer tots aquests materials que estem fent servir propis de l'arquitectura vernàcula, aquests que us dic de pobres, de hippies, etc., de tercer món i de pagès, són els materials que feien servir els modernistes. És que el senyor Gaudí, el senyor Puig i Cadafal, el senyor de Maricoderé i tota la colla feien servir aquests materials. I aquests senyors sí que els hi tenim un gran respecte i admiració com a gran arquitectures. I aquesta divisió entre l'arquitectura en majúscula i l'arquitectura en minúscula, que a tantes col·legues nostres els agrada molt i que ja ha sortit el tema, doncs, bueno, ja seria hora de reivindicar això. És dir, no, això no és de pobres, això és del senyor Puig i Cadafal. Una de les meques de la sostenibilitat a Europa és aquesta ciutat, Deu, Institut Deu, Freiburg, i en concret hi ha un barri que és del de Boban, que són les antigues casernes militars dels exèrcits d'ocupació occidentals, en aquest cas, no? Americans, francesos i anglesos. Bueno, doncs van fer una rehabilitació de l'edifici de les casernes i després han anat fent un barri, no sé quants milers d'habitants té, però és un barri participatiu, de sostenibles, i s'han fet famosos per les plaques solars. És a dir, resulta que és un poble de la mida de Granollers o així, fabriquen, posen tots els edificis i han aconseguit que hi hagi un turisme d'energies renovables que van allà a veure com s'ho fan. Jo recordo que quan hi vaig anar, no sé quin any era, fa uns quants anys ja, explicaven que l'amortització de les plaques solars, que és una cosa que sempre et diuen a qualsevol lloc, i sobretot fa uns anys, aquí a Espanya es trigava 17 anys a amortitzar-les. Ho faig allò en números gordos, doncs allà les amortitzaven en 3 anys. És a dir, la tendència és claríssima. I la tendència, en fi, en resum, hauria de ser aquesta. És a dir, simbòlicament, acabem amb un símbol també fent això, no? Que aquí ja sé que sou d'aquesta línia, però hi ha molts llocs que no. I encara faltava una cosa, és a dir, el verd no és només el verd de la planta maca, de l'absorció de la contaminació, és tot el tema de l'agricultura urbana. Jo us he dit que quan la vam fer fora de les ciutats, ara s'està recuperant i és bastant interessant tots els exemples que hi ha a moltes ciutats del món. Per exemple, a l'Havana, el 70% de les hortalisses que mengen es produeixen a la mateixa ciutat. Això va ser perquè el 89, quan cau l'imperi soviètic i els deixen de donar petroli pràcticament gratis, esclar, el transport s'enfonsa i el país en si ja era pobre i aleshores s'han d'espavilar amb la producció dins de la ciutat. Sabeu que aquí a Barcelona hi ha molts exemples també. I això, tornar a aquesta saviesa i aquest benestar i aquest confort que aquesta imatge crec que reflecteix molt bé, les casetes. Ara sí que parlo de les cases de pagès que tenien aquestes coses o que tornen a tenir algunes cases que estem fent d'una altra manera.
I aquí dues entitats que es dediquen bastant a això, que ja les deveu conèixer, l'AUS del Col·legi d'Arquitectes i el BAM, que és l'Associació Virridora Literària, que l'Elisabet i jo som fundadors, entre altra gent, i que tenim la seu allà a Montalegre 4 i que ara estem, aprofito si algú té ganes, si algú abans d'anar a parlar, es trasllada, fem l'estratègia del Caracol i ens anem al Poble Nou. I aleshores es tracta de desmuntar l'edifici, fet amb terra, quan hi ha alguna cosa que segurament no es podrà desmuntar, com la terra, però la palla, la fusta, una estructura que hi ha de tous i fargues molt maca, s'emporta cap a l'altre lloc. I aquí llibres, que sempre hi ha els de l'Elisabet i el Mariano, aquest del Fernández Solà, que és un metge del clínic, també és bastant interessant. Llibres més raros, aquests són una mica més raros, però bueno. I les dues revistes, a l'Ecohabitat, que el podeu trobar a la cooperativa del Col·legi d'Arquitectes, per exemple, i el GEA, que és el fill de l'Elisabet, que fa ell, i que és d'una associació que us convido a fer-se socis, l'Associació d'Estudis Geobiològics, i per exemple, fixa't la foto del que us he passat abans del Mas Marroc. Hi ha alguna bibliografia que us deixo, molt ràpida, aquests ja n'hem parlat, aquests dos llibres, de la Raquel Carson i dels llibres de creixement. El Mulford, aquests ja segur que l'heu estudiat, però que ara han reeditat els llibres de Pepitas de Calabaza, Logroño, aquell llibre d'arquitectura natural, aquí no cal que faci propaganda del Palasma, faig propaganda en altres llocs, però vosaltres ja el coneixeu, però m'agrada molt aquests noms de títols, quan us feia abans el sostre, la mà que pensa. El Sènet també, el Sènet és que ho heu de llegir tot, el Sènet, qualsevol llibre és superinteressant. La Marta Pobo no és tan coneguda, ja va per la línia més esotèrica o té un sistema d'harmonització d'espais, això és un altre tema que ja no ens els plantegem que té l'escola, però aquí hi ha coneixements interessantíssims, des de la maçoneria dels constructors de les catedrals gòtiques o romàniques fins a tot el que vulgueu. Hi ha mons, la geometria sagrada, algun dia fiqueu-vos en tot això que és superinteressant. Aquest ja ha sortit i ja està. Moltes gràcies. Ara farem torn de preguntes a les dues ponències. Sí, ja seràs un poc. Eso, direu. El caso. Que en aquest espai, si algú té una pregunta, endavant, de qualsevol de les dues ponències. Està bé? Ja teniu gana. Ara recollirem la bibliografia aquesta. I sí, ara tenim a càrrec d'Eixpera Quart, ens van oferir a fer com els dinars d'aquestes jornades. Llavors hi haurà una paella popular aquí a fora, heu de comprar uns tíquets, cada 5 euros el tíquet, i ja va per la taulaEixpera Quart. I també hi ha opció vegana, la multa, i després a la tarda començarem el bloc d'arquitectura i pedagogia i començarà a les 4, i serà també serà des de la sala d'actes i us farem. La pago, Això ho vull. No la paguis. I que moltes gràcies per venir tant a les ponents com a...